Hi ha moments en la història dels pobles, com en la vida de les persones, on sembla que els camins es bifurquen. Moments de cruïlla, amb alternatives difícils de decidir o amb direccions obligatòries. Hi ha també d'altres moments que semblen carrerons sense sortida. Quan es miren els esdeveniments a ras de terra, des de dins del laberint, costa d'endevinar l'itinerari o el camí per on avançar. Però si mirem el laberint pel damunt, podem trobar fàcilment les sortides. El mateix passa en el laberint de la història dels pobles. La perspectiva del temps ens permet establir nexes i descobrir cap on porten les cruïlles. Oi que ara tot es veu més clar? Això és el que pretén Nexes, contemplar des de dalt el laberint de la història. Avui parlarem d'un d'aquests moments decisius de la història d'un poble, d'una de les cruïlles del laberint. Avui parlarem de l'11 de setembre. Aquest serà el nostre instrument de navegació per la història i per el laberint. Demanem-li al nostre CD-ROM que ens doni informacions sobre l'11 de setembre. Der Lagerbewohner abgefahren. Bis heute Abend werden wohl fast ausreisen wollen, ist nicht genau zu sagen. Schätzungen der Malteser gehen davon aus, zu den jetzt abgereisten 7000 Menschen. En aquestes imatges que acabem de veure seleccionades pel CD-ROM, pel fet que van passar un 11 de setembre, hi apareix invariablement un rerefons de conflicte. Des de Xile al Pròxim Orient, passant pels Balcans, la història ens parla de 11 de setembre tensos i difícils, però segurament també en trobaríem d'altres, plens de calma i carregats d'optimisme. Però avui volem subratllar els perfils de conflicte d'aquesta data, perquè un altre 11 de setembre, el de 1714, les tropes filipistes van entrar a Barcelona després d'un setge cruel. En iniciar-se el setge, el quarter general de les tropes sota comandament francès i espanyol que assaltava la ciutat es trobava aquí, justament a l'actual barri de Sants. Sants era una petita vila fora muralles on s'aplegaven les tropes de Felip V, encapçalades en primer lloc pel duc de Popoli i al final pel mariscal duc de Berwick. Entre la ciutat i el quarter general dels atacants no hi havia gairebé res, només camps de conreu i la distància suficient perquè no hi arribessin els trets de canó. En els 10 primers mesos del setge, els felipistes no van avançar gairebé gens. Finalment, l'assalt va començar des d'aquí, des del Clot. El que va capgirar el panorama va ser l'arribada al comandament general del mariscal francès duc de Berwick, especialista en aquest tipus d'operacions. Anem a veure què ens diu Nexes 1 de l'estratègia del mariscal.
Al 1714, Barcelona encara estava protegida per muralles, a les quals era molt perillós d'acostar-s'hi. Així doncs, per poder anar-se apropant sense patir moltes baixes, les tropes franco-espanyoles van anar construint trinxeres en ziga-zaga, des del Clot, en direcció al peu de les muralles, cap a la zona del baluard de Sant Pere, on ara hi ha la ronda del mateix nom. Seguint el sistema de l'enginyer francès, Vauban, les primeres trinxeres eren molt llargues, al voltant d'1 quilòmetre, i gairebé paral·leles a la muralla. Era després, en la fase d'aproximació al mur, quan les trinxeres s'escurçaven i avançaven més perpendicularment. Es feien de nit i treballaven uns 2.500 sapadors de Felip V. A més de poder anar avançant, permetien desplegar amb seguretat els canons, des dels quals els soldats de Felip V feien caure una pluja de bombes sobre Barcelona. Un cop les trinxeres arribessin al peu de les muralles, els filipistes hi posarien mines per obrir-hi una bretxa. Aquesta és, doncs, una part del recorregut que van fer els assaltants en el seu avançament cap a la ciutat de Barcelona. Déu-n'hi-do, quin trànsit. Aquí, al segle XVIII, hi havia camps de conreus i alguns masos. Un pèl més enllà, el Poble Nou era zona de pastures, amb llacunes, maresmes i vernedes. Els barcelonins hi portaven a pasturar el bestiar fins que la consolidació del setge ho va impedir. Hem trigat mitja hora en fer el trajecte. Les tropes filipistes van trigar més de 13 mesos, que és aproximadament el que va durar el setge, en fer el recorregut entre el Clot i la muralla de la ciutat a l'altura de l'actual Ronda de Sant Pere. De la muralla que encerclava Barcelona el 1714 i que tenia un perímetre de 6 quilòmetres i 200 metres, només en queda aquest tram d'aquí, del paral·lel. Els urbanistes la van enderrocar definitivament, però abans els artillers ja havien fet gran part de la feina. Aquesta és una dels milers i milers de bombes, es calcula que unes 30.000, que les tropes franco-espanyoles van llançar sobre Barcelona durant els 13 mesos de setge. Ben mirat devia pesar 5 o 6 quilos. Els defensors també en llançaven de bombes i ho podien fer amb una certa precisió fins a 500 metres de distància. A Barcelona hi havia al voltant de 400 canons inclosos els morters. Canons, com aquest que tenim aquí, van estar en actiu durant el setge. Els soldats catalans, tant els de la Coronela, és a dir, els soldats dels gremis barcelonins, com els miquelets, usaven armes blanques com ara aquesta, però també armes de foc. Armes de foc com seria aquest pistolot. En qualsevol cas, l'arma més utilitzada, tant per l'exèrcit filipista com pel bàndol català, era el fusell. Això és un fusell dels miquelets. És una mica més curt que els fusells que utilitzaven les tropes de Felip V. Amb tot, els catalans, que era un poble avesat en l'ús de les armes, tenien fama de bons tiradors i de bons guerrillers, capaços d'infiltrar-se a les línies de subministrament enemic. Anys abans del setge de Barcelona, havien arribat a ser contractats com a mercenaris pels francesos i també pels castellans. Però si la ciutat va estar assetjada durant 13 mesos, d'on treien els defensors de la ciutat la pólvora i les municions? En realitat, van deixar d'arribar en el tram final del setge els subministraments, fonamentalment els queviures i les municions des de Mallorca, i llavors, per obtenir la pólvora, els resistents van tenir que rascar el salnitre de les parets. Amb aquest salnitre, aquí en tenim preparat, el juntaven amb altres elements i obtenien l'explosiu. Agafaven el sofre que tenien dels vinaters que l'utilitzaven per netejar els bots, i també el juntaven amb el carbó de cuinar que hi havia a totes les cases.
tot plegat es mesclava i el resultat final era la pólvora terrosa o pólvora negra de poca potència com a explosiu. D'altra banda, les municions les extreien de les baranes de ferro dels balcons de les cases, les tallaven a trossos i amb elles en feien bales i metralla. Malgrat el seu aspecte envellit, anem a veure si encara funciona. M'acompanyen? Ens n'anem al camp de tir olímpic de Montjuïc. Déu-n'hi-do, quin enrenou. Per carregar el fusell s'utilitzava sempre la mà esquerra. Amb la dreta s'aguantava un cartutx com aquest que contenia pólvora i la bala. S'estripava amb les dents i després s'anava a l'encebador on s'introduïa una petita part de la pólvora. Després, la resta de la pólvora anava a la boca del canó junt amb la bala. Calia ja només agafar la baqueta i apretar-ho tot ben apretat. Es tornava a introduir la baqueta en el seu lloc i el fusell ja quedava a punt per disparar. Un fuseller ben entrenat podia arribar a disparar a un ritme de 3 trets cada 2 minuts, però cada 25 o 30 trets calia canviar la pedra foguera i netejar l'ànima del canó amb un líquid. Com és fàcil d'imaginar, en els enfrontaments de llarga durada no hi havia un altre líquid que la pròpia orina del fuseller. Com veiem, ser un miquelet no era cosa fàcil. I a més, tot plegat es tenia que fer sota les bales enemigues. Un veritable calvari. Sobretot un calvari perquè un de cada 10 trets es frustrava per qüestions merament tècniques. En arribar a aquest punt, només quedava preparar-se per disparar i causar una baixa al bàndol contrari.